i anem a entrevistar a la famosa cantant Shakira. Per què t'has fet cantant? Perquè des de menuda m'agrada la música i cantar. Qui és el teu menjar favorit? El menjar italià i la Coca-Cola Zero. Quina és la teva cançó favorita? Loca con tigre. Quines cançons has composat? Waka Waka i Loca con tigre. Quants anys tens? Jo tinc 34 anys. En quins anys has nascut? Vaig néixer a l'any 1977. Quins animals t'agraden més? El gos. Bueno, tots, però el que més m'agrada és el gos. Què fas en el teu temps lliure? Practico les meves cançons i jugo amb el meu gos. Tens fills? No, però m'agradaria tenir un fill. Quants premis t'han donat? 3 premis Emmys i 2 discos d'or. Si tingueres un fill, quin nom li posaries? Si fuera un xiquet, Jorge, i si fuera una xiqueta, Sandra. Quina és la teua fruita favorita? Els plàtans i les maduixes amb nata i suc. De què color t'has pintat els cabells? De marró i groc. Qui és el teu llibre favorit? El de Criades i Senyores. Alguna vegada has portat ulleres? Sí, quan he tingut 7 anys, però ara tenc lentilles. Gràcies per la teva col·laboració amb nosaltres. De res.